REFAS, el nombre es un poco así, un poco feo. Es la Red Estatal de Finanzas Alternativas y Solidarias. Las ayudas reintegrables formalmente serían una especie de préstamos que se realizan en condiciones extremadamente ventajosas. No es un préstamo que pudieras acudir a la banca convencional porque ni siquiera llegaría a microcrédito. Microcréditos son hasta 25.000 euros. Las ayudas reintegrables estamos hablando de una media de 3.500, 4.000 euros como mucho. Nosotros podemos prestar ayudas desde para poder pagar el alquiler y la fianza de un alquiler hasta para comprar el circulante de un puesto de mercadillo. La història de les CAF és que existeixen al món, en moltíssims països del món, des de fa mínim 5 segles. El primer grup, diguem, similar a una CAF, va néixer al segle XVI, hi ha registres del segle XVI al Japó, em sembla. Llavors la CAF està arrelada en pràctiques informals i populars d'estalvi crèdit que es coneixen amb diversos noms com Rosca, Tontin, Sasaku, molts altres noms, depèn del país, però que n'hi ha pràcticament per tot el món, com a mínim a 3 continents. I aquestes pràctiques són diferents de les CAFs perquè són rotatòries, però consisteixen en una cosa similar, en què un grup de gent posen diners en un fons comú i en aquest cas s'endú aquests diners una persona, no? I així van rotant fins que al final realment tothom ha posat els mateixos diners que s'endú. Normalment demanen els préstecs per consum, per petites necessitats. O sigui, a dins de la CAF es donen microcrèdits, podríem dir, però no són els típics microcrèdits per iniciar un negoci, sinó que normalment són petits préstecs, la mitjana és d'uns 300 euros, potser 400, que serveixen per cobrir necessitats, petites emergències. Goteo neix fa 6 anys, neix amb una idea bastant clara, que era crear una plataforma de crowdfunding que anés una mica més enllà de la recaptació de diners. El crowdfunding social és un tipus de finançament, implica tota una sèrie de projectes que són més aviat del tercer sector o són projectes cooperatius que aposten per altres tipus d'economies. Per tant, són búsquedes de recursos econòmics, però també busquen ampliar bases socials, en el cas, per exemple, de cooperatives o d'associacions, seguidors, també colaboradors que no siguin només econòmics. Desde la Tegua Terra financiamos proyectos medioambientales. Pero juntos sí. Nosotros entendemos como proyecto medioambiental pues cualquier proyecto que tenga un impacto positivo sobre el medio ambiente, ¿no? No es el típico proyecto medioambiental, sino que cualquier repercusión que beneficie, que proteja, que cuide, que mejore el medio ambiente de un proyecto de un emprendedor lo podemos acoger a la plataforma sin problema. Otro de los proyectos que la Tegua Terra ha acogido es Plastic Friendly, que fue impulsado por Bioagradables, la asociación que se dedica a la limpieza de playas de la Comunidad Valenciana. Y básicamente lo que querían conseguir era todos esos residuos que recogen habitualmente en sus limpiezas de playa, transformarlos en algo útil para la sociedad a través de una máquina, ¿no?